Molt bon vespre a tots i a totes. Us donem la benvinguda a la 14a edició de la Mostra de Cinema de Castellar del Vallès, el BRAM 2022. Acabem de veure un resum audiovisual de les pel·lícules que es projectaran durant els propers 10 dies. 4 mesos després de l'edició passada, que es va celebrar excepcionalment a la tardor, ja tornem a ser aquí. El 13 de març, el cinema ens connectarà amb un seguit de projeccions de temàtica social necessàries en els temps actuals. La mostra és possible gràcies a la tasca d'un grup de persones que estimen el cinema i que el promouen a través de l'entitat Club Cinema Castellar Vallès. També és possible gràcies als professionals que treballen perquè aquesta mostra sigui possible. Com ja és habitual, quan obrim el BRAM, donem sempre la benvinguda al president del Cineclub, el Pere Joan Ventura, i a l'alcalde de la vila, Ignasi Jiménez. Un aplaudiment per tots dos. Bona nit a tots i totes. Ens trobem amb un BRAM de transició. Fa 14 anys que fem el BRAM, i en aquests 14 anys hem fet una mica de tot. I ara en podem dir un BRAM de transició perquè esperem que la qüestió del Covid ja passi definitivament. Podem continuar fent-ho el mes de març. Ha hagut una distància entre un BRAM i un altre de només 4 mesos i veure la sala així és molt d'agrair. Quan vam fer el Cineclub ens vam plantejar el sentit del Cineclub. El sentit de dir, un cineclub serveix per passar pel·lícules que passen desapercebudes, fins i tot de pel·lícules que no s'estrenen. Hi ha tot un terreny que és el terreny que hem intentat seguir nosaltres. Ara estem una mica espantats perquè qualsevol aficionat al cine es mira la programació i veu que tot es pot veure, o en una plataforma, o en qualsevol, hi ha tantes maneres, però el que no tenen les plataformes és això, vosaltres, la gent, el poder veure en comú, el poder veure una sala de gent que sent, que expressa les seves emocions. Amb aquest BRAM hi ha un 50% de producte espanyol o català, que és de les vegades potser que hi ha més pel·lícules nostres. I en aquest cas tindrem també la presència de la gent d'Open Arms, que veurem una mica com fan el seu treball i de més. Per altra banda, i ja sabeu que jo soc molt breu, avui comencem d'una forma, jo diria, potent i d'això. Avui fem una pel·lícula de la Neus Ballús, una pel·lícula de les més interessants que s'han fet aquests últims temps. És una pel·lícula d'una directora catalana i espero que us agradi. És una mica la nostra aportació femenina. Hi ha diverses pel·lícules que hi ha directores femenines, però ens sembla que aquest és un bon començament. I per altra banda, només dir que hem superat el Covid, o això sembla, i en canvi ens hem posat en una guerra desgraciada. Com totes les guerres, no hi ha una guerra que no sigui desgraciada. I lamentablement no tenim Covid i ara tenim una guerra tremenda. Res més. Jo ja he acabat. Doncs ara és el torn de l'Ignasi Jiménez.
Jo crec que hi ha un estil Pere Joan a l'hora de presentar els brams, que és aquesta capacitat sintètica de resumir en poques paraules, amb el seu tempo particular, evidentment, doncs el que serà aquest bram, que sembla això un déjà vu perquè feia pocs mesos, fa molt pocs mesos que ens trobàvem aquí també, per tal de poder presentar una edició del bram que es feia en unes condicions una mica diferents a les que es fan en l'actualitat. A mi sobretot m'agradaria explicar, perquè ho vaig viure, diguem-ne, bastant en directe, la decisió de fer el bram, perquè ara ens sembla tot que ja estem tornant en aquesta relativa normalitat, però quan es va haver de prendre la decisió de si es feia o no es feia aquest bram en les seves dates habituals, que és en aquest mes de març, doncs la veritat és que la cosa no pintava gens bé. De fet, fa un mes que la cosa no pintava gens bé, que ens n'oblidem també amb molta rapidesa, però van haver-hi tota una sèrie de persones, com deia abans la Marina en la presentació, que estimen el cinema castellà, que van decidir que se la jugaven. I jo crec que això també és important ressaltar, que més enllà de que la situació en aquell moment de contagis era molt elevada, eren els moments del pic de contagis més elevat que havíem tingut a Castellà, a Catalunya i a Europa, diríem pràcticament, van decidir que la cultura era important i que ens mereixíem també, en el nostre municipi, de tenir aquesta mostra de cinema, malgrat hi hagués una situació sanitària que pintava malament. I per tant jo crec que, sobretot, el que es mereixen és un fort aplaudiment tota aquesta gent, perquè la veritat és que van ser molt valents a prendre una decisió de la qual ara tots n'estem gaudint. Moltes gràcies. I després, per afegir alguna cosa que no ha afegit el Pere Joan en la seva intervenció, bàsicament una que em sembla que és molt important i en aquest bram també s'acaba mostrant d'una manera molt evident, i és aquest compromís també que la de Castellà sigui una mostra per tota la gent del poble, del nostre municipi, d'aquí Castellà, que es dedica també a l'audiovisual i que per tant no deixa de ser també una mostra de cinema social, però també una mostra de cinema de proximitat, de cinema local, de cinema castellarenc. I ressaltar en aquest sentit també totes les projeccions que es fan i que estan relacionades directament amb el nostre municipi. Tenim la projecció d'un curtmetratge del senyor Joan Blanquer, 1950, sobre l'avinguda de la immigració a Sabadell, a la zona de les cases de Sant Oleguer. Tenim també la projecció dels caràcters castellarencs, una iniciativa, em sembla que està per aquí el Carles Martínez, que és un dels seus promotors, de poder tenir un producte immaterial cultural de patrimoni, que és poder tenir aquestes converses amb persones que tenen moltes coses, molta saviesa acumulada al nostre municipi, que s'estan fent, en aquest cas, caràcters castellarencs, doncs també en un espai important pel que fa referència a aquesta cultura immaterial, que és important també de poder conservar. Tenim, si no hi vaig errat, també una proposta de recuperació de patrimoni fílmic local, en aquest cas amb la Canalla Vallesana, que és una proposta que du a terme l'Òscar Vila. Hi haurà la presentació del darrer dels números de la Plaça Vella, que està dedicat a la història del cinema en el nostre municipi, des de les primeres projeccions fins a l'actualitat. Això ho ha fet la Gàlia i l'Àlex, que són també membres del Cineclub Castellà. També tenim la presentació, en aquest cas, d'un alumne de l'Institut Puig de la Creu, de la Georgina, d'un curtmetratge, i per tant també és un espai en el qual es poden mostrar aquestes noves fornades també de propostes audiovisuals que tenim en el nostre municipi. Però a banda de tot això, a banda que el bram no deixa de ser un producte típicament castellarenc, ja diríem que pràcticament com les nostres mongetes, el que no podem obviar, evidentment, és que es fa també en unes condicions diferents. Aquesta, com deia abans, és una mostra, com no pot ser d'una altra manera, de cinema social absolutament imprescindible en aquests moments. Darrere de moltes de les propostes i de les pel·lícules que veurem hi ha un determinat, jo crec que és important dir-ho, compromís social. Hi ha una proposta, en aquest cas,
de fomentar una transformació a través de la cultura que és indispensable veient en quin estat es troba el món i que, per tant, ara més que mai ens fan falta aquests espais de diàleg, de debat, de trobada, aquests espais en els quals puguem compartir, perquè moltes de les propostes que es fan durant tot l'any, però també en el BRAM, són propostes en les quals la càmera apunta en llocs d'ombra, en llocs que a vegades no són evidents, que no són transparents. Podrem veure pel·lícules que parlen sobre els refugiats, que parlen sobre les conseqüències i les seqüeles que deixen la guerra. I que, per tant, en aquests moments poder mostrar això em sembla que és molt necessari perquè ens incita precisament a una reflexió necessària. Jo res més, agrair al Pere Joan i a tot l'equip del Cineclub que hagin estat valents i atrevits i que podem tornar a gaudir del BRAM passats pocs mesos des de l'última edició. I ara el que hem de demostrar és que, escolta, que anem recuperant la normalitat, que som capaços d'omplir l'Auditori de Castellà i de gaudir del cinema, un cinema ara més que mai necessari. Moltes gràcies. Tan sols volia dir que tenia darrere l'Ignasi em deixa després molt mal parat. Diu, hòstia, aquest tio no ens ha dit ni la meitat de les coses que ens tindria que dir. Però bueno, afortunadament hi està ell. Amb el desplegament també d'aquesta pancarta, doncs el Cineclub s'ha volgut solidaritzar amb el poble d'Ucraïna i dir no a la guerra. Ara sí, el BRAM 2022 s'obre avui amb la pel·lícula del cicle Gaudí d'aquest mes de març que promou l'Acadèmia del Cinema Català. 6 dies corrents, dirigida per Neus Ballús, relata la vida de Valero, Moja i Pep, treballadors d'una petita empresa de lampisteria i electricitat dels afores de Barcelona. El film el protagonitzen actors no professionals i ha estat premiat als festivals de Locarno i Valladolid. I segurament rebrà més guardons aquest diumenge a la gala dels Premis Gaudí, que, com el BRAM, també celebra la seva 14a edició. Per presentar 6 dies corrents comptem amb la presència de la Neus Ballús. És directora, guionista i cofundadora de la productora El Quinògraf. D'ella, en una edició anterior del BRAM, ja vam poder veure la seva primera pel·lícula, la multipremiada La Plaga, que explica diverses històries humanes a l'entorn de l'espai ballesà de Gallecs. La seva segona pel·lícula, El viatge de Marta, Staff Only, rodada al Senegal, també s'ha projectat en aquesta sala. Avui, doncs, per presentar el seu tercer llargmetratge, un aplaudiment per Neus Ballús. Espera, que et dono... Em sembla que ja el tens encès. Bona nit, gràcies per convidar-me al BRAM. D'entrada em fa molta il·lusió que hagi fet 3 pel·lícules i que totes 3 hagin passat per aquí. Jo he nascut no massa lluny, a Mollet del Vallès, per tant em sento molt identificada amb aquests espais, em sento bastant com a casa, així que molt contenta. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver acceptat la invitació i també intentarem dibuixar una miqueta la pel·lícula que veurem, però sense desvetllar-ne gaire secrets. Tindrem l'oportunitat després de la pel·lícula de tornar a parlar amb la Neus, o sigui que els detalls els deixem a posteriori. 6 dies corrents és el títol d'aquesta pel·lícula que avui veurem. Voldríem que ens expliquessis com sorgeix la idea de fer una pel·lícula del dia a dia d'uns lampistes. Per què no, no? Hem vist moltes històries de polítics, de metges, de gent important. Jo considero que la gent que fa que tinguem aigua calenta a casa és molt important. Però també qui m'ha fet pensar això és el company de la meva mare, el Martí, amb qui he conviscut des dels 12 anys, que és lampista. Aleshores, ell a les sobretaules de casa
sempre ens explicava doncs, que havia vingut de casa d'algú i que li havia passat no sé què i tenia moltes aventures vinculades amb la lògica de cada llar, no? I com són els clients que es trobava en cada ocasió. I em va semblar que era un punt de partida, no? Aquesta idea de que un professional irromp a dintre a casa teva i observa, no? És un observador privilegiat de la nostra realitat, em semblava que tenia un gran potencial, no només còmic, perquè es produeixen situacions molt surrealistes en el nostre dia a dia, sinó també que ens permetia parlar amb una certa profunditat de les relacions humanes i d'aquests prejudicis que activem, sobretot el primer cop que que parlem amb algú o que coneixem algú que no és com nosaltres. I per això. Molt bé. Ho hem dit també fa una mica, que els actors que veurem són actors no professionals. Com els esculls, com els trobes? S'ha de dir que no només no són actors, sinó que el que interpreten és una versió de si mateixos. O sigui, hem de distingir dintre de les pel·lícules que treballem amb no actors, amb gent que no són professionals. A vegades es poden interpretar un paper de ficció, com vaig fer amb El viatge a la Marta, la majoria no eren actors, però en aquest cas és que el Moja és el Moja, el Valero és el Valero i el Pep és el Pep. És a dir, els hem escrit un guió a mida, que ells no han tingut a les mans, no passen pel guió, però que han d'interpretar una versió de qui són ells. Igual que ells tres, tota la gent que veureu a la pel·lícula, que són clients, gent, no sé si hi ha actors o no hi ha actors aquí, però no havien passat mai per davant d'una càmera. Aleshores, com triar-los entre els milers de lampistes que hi ha a tot Catalunya? Doncs jo faig una cosa que a França se li diu càsting sauvage, que és el càsting salvatge, que és anar-te'n als llocs on creus que pots trobar més gent d'una tipologia que t'interessa per la pel·lícula i observar. O sigui, no dius vaig a fer un càsting, perquè en general es presenta gent que ja té el desig i la voluntat de convertir-se en actor i aquest desig genera moltes expectatives i en el fons quasi un canvi de la seva personalitat. Llavors, a mi el que em funciona més, i ho he fet amb les 3 pel·lícules, és observar, anar a llocs, i en aquest cas vaig fer un acord amb el Gremi d'Instal·ladors de Barcelona, que van a fer classes d'electricitat, gas i tot tipus d'instal·lacions, perquè, com sabeu, els instal·ladors han d'anar-se renovant, les normatives canvien i han de passar per allà. I era la forma de veure més professionals junts i més ràpid. Em vaig estar uns mesos allà, colant-me a les classes d'instal·lacions, no n'he pres gaire, perquè molta gent m'ho pregunta, saps instal·lar coses? No en sé, jo mirava gent interessant per fer una pel·lícula. I vaig veure més de 1.000 lampistes així. I aleshores els que m'agradaven els cridava a una cosa que s'assembla més a un càsting, que era una trobada filmada, i els convidava a fer algunes improvisacions, jocs, i així vaig triar aquests 3 protagonistes que coneixereu d'aquí un moment. La pel·lícula ha tingut molt bona acollida. Per què creus que ha estat així? Doncs penso que potser és millor que ho valorem més tard, perquè jo trobo que potser és el to de la pel·lícula. Justament en un moment d'una certa densitat, de sortir d'un confinament, de moments una mica durs, una pel·lícula que et convida a somriure, que et convida a veure la teva vida quotidiana d'una altra manera, doncs ha estat ben rebuda. I d'altra banda, el fet de retratar unes professions tan invisibilitzades i alhora tan quotidianes, tan presents en el nostre dia a dia, fa que la gent s'hi hagi relacionat amb el propi cinema d'una forma molt diferent. I jo crec que la gent s'ho ha anat dient. En realitat, si ha funcionat no és perquè tinguéssim diners en màrqueting, que no en teníem, sinó perquè la gent s'ho ha anat dient entre ells. El Cineclub ha convidat lampistes castellarencs, per tant, pot ser que... Ho sé, jo vull saber quants n'hi ha. Podeu aixecar la mà, els lampistes? Ho veiem bastant fosc, això. Algun. No hi ha ningú, No hi ha ningú? Sí que n'hi ha, sí que n'hi ha. Ja mans aixecades, Molt bé. Sou dels bons o feu xapusses? Ja els saps distingir? No, així per la cara no. Després de la pel·lícula els hi preguntarem. En tot cas, tu creus que quan vegin la pel·lícula s'hi poden sentir representats? Home, doncs potser els podem convidar al final, no? I que ens ho diguin.
aprofitant aquesta ocasió. Us emplacem a després, al col·loqui. Després veniu amb nosaltres. Darrerament, el cinema català, i fet per creadores, també ens ho ha dit abans l'alcalde i el Pere Joan, està tenint un ressò nacional i fins i tot internacional. Tu formes part d'un col·lectiu, d'una associació que es diu Dones Visuals. Ens expliques una miqueta què pretén aquesta associació? Dones Visuals és una associació que vam crear amb un grup de dones cineastes en un moment on la Generalitat estaven canviant les bases dels ajuts a la producció de llargmetratges i curtmetratges i no hi havia cap tipus d'idea de política de gènere al darrere. I ens vam adonar que era una gran ocasió per explicar-los que calia una visió darrere de com es reparteixen el finançament. Aleshores, a correcuita vam crear aquesta associació i ens vam inspirar sobretot al model suec. A Suècia, en 4 anys, amb l'entrada d'una persona en concret en l'Institut de Cinema suec, tenien una proporció de cineastes al voltant del 15-20%, que és el que tenim aquí, i en 4 anys això va arribar al 50%. Com? Doncs amb diferents mesures que tenen a veure amb posar l'accent en com estàs, sobretot fent accedir el finançament a projectes. I això és el que vam fer, i és una associació que intenta dialogar amb les institucions per afavorir aquesta presència femenina en els rols clau, especialment a la direcció, a la producció i al guió, que som els que considerem que poden també tenir un impacte més fort en el contingut, i això ens canvia una mica les dinàmiques dels rols, de comportaments que estem veient en el cinema, i també són els que afavoreixen que es puguin incorporar més dones en els perfils més tècnics, que finalment també tenim una dificultat en allà. Malgrat això s'ha de dir que sí que és veritat que en els darrers anys moltes dones cineastes, especialment amb les òperes primes, han anat destacant. Hem de dir que encara les xifres ens diuen que estem al voltant del 15-20% a la producció. En tot cas, és aquest el camí que s'hauria de seguir? Pot servir de punt d'inflexió per realment un canvi real? Per mi no hi ha canvi real si no hi ha una certa militància i una certa consciència de que les coses no es transformen automàticament amb aquesta evolució suposadament de mentalitat que anem fent tots alhora. No, de fet s'ha demostrat que els drets es poden perdre també. Aleshores, nosaltres ens fixem molt en les dades contínuament de com està evolucionant, de les pel·lícules produïdes a Catalunya, quantes estan liderades per dones o no, quins pressupostos tenim, i llavors tot això ja no és una idea més subjectiva o menys de quin és l'impacte a la premsa o en festivals, sinó que és real. Tenim la sort que en els últims anys, especialment l'últim any, ha estat un any molt revolucionat a nivell del cinema perquè moltes dones cineastes han guanyat fa 2 anys als Oscars, a Cannes també, a Venècia, aquest any la Carla Simón a Berlín, i això ens està indicant que els festivals, que són com la punta de llança d'on es reconeix d'alguna forma aquesta singularitat o els nous punts de vista que transformen també una mica el llenguatge cinematogràfic, això s'està premiant i se li està donant un valor. Aleshores, en aquest cas són dones, però podrien ser altres col·lectius en el futur i ho haurien de ser. Creiem que ara falta que la indústria també ho valori i aposti per aquests projectes, perquè recordem que encara tenim com un 40% menys de pressupost de mitjana les pel·lícules fetes per dones. Doncs res, esperem que així sigui, que la cosa encara vagi creixent, i en tot cas us desitgem a tot l'equip de la pel·lícula també molta sort als Premis de diumenge, als Premis Gaudí, i abans d'acabar, nosaltres el que farem serà donar-te un obsequi que és oficialíssim ja del Bram, després de 14 anys, que és un sac de mongetes del Ganxet, i també aquesta vegada la revista Plaça Vella, que ha comentat l'Ignasi Jiménez abans, editada pel Centre d'Estudis, on s'inclouen aquests articles de l'Àlex Portolès i la Gàlia Castelló, que esperem que t'agradin molt. Moltes gràcies i una abraçada forta. Si no us agrada la pel·lícula, m'ho preneu o com va això? No, jo crec que això ja és teu. Ja és teu, sigui com sigui. Doncs gràcies. Fins ara.